Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 59. Comencem. Ens trobem el 10 de setembre de 1755 a Tarbes, a França. Ha nascut el petit Bertrand. Aquest jovenet va estudiar per advocat, dedicant-se des de ben jove a la política. Va ser parlamentari al Parlament Regional de Toulouse. Ara hem de fer un salt d'uns quants anys, concretament fins al 1789. Encara sota la monarquia absoluta de Lluís XVI. Monarquia que en aquests moments es troba en una situació econòmica molt precària. Segons exposa el secretari de Finances, Jacques Necker, al rei, el nostre suport econòmic a la guerra d'independència dels Estats Units i, sobretot, a les despeses de Sa Majestat la Reina Maria Antonieta han deixat França al llindar de la fallida econòmica. Jacques Necker, que recordem que era el secretari de Finances, ha suggerit a Lluís XVI que convoqui els Estats Generals per primer cop en 175 anys. Els Estats Generals eren la institució que teòricament representava el poble francès davant del rei absolut. Només es reunien quan el rei ho considerava convenient i des de 1614, sota el regnat de Lluís XIII, no s'havien tornat a reunir. Normalment es convocaven quan hi havia una situació de crisi greu, normalment econòmica, i volia dir que el poble era consultat per introduir nous impostos. He dit poble? Els Estats Generals estaven compostos per tres estats, la noblesa, el clergat i el tercer estat. La noblesa i el clergat representaven el 10% de la població i en el tercer estat s'hi enquadraven els petits burgesos, els pagesos i la resta de gent pobra que hi pogués haver a França. El tercer estat, teòricament, representava el 90% de la població i era representat a l'Assemblea més o menys en un terç. Sobre la possibilitat de convocar els Estats Generals, el rei s'hi va resistir. Ni el meu avi Lluís XIV ni el meu pare Lluís XV els han hagut de convocar. L'últim cop que es varen reunir va ser el 1614, amb Lluís XIII. Sire, c'est inévitable, va dir Jacques Necker. Calien més ingressos, calien més impostos. El 5 de maig de 1789, a Versalles, es va celebrar la primera de les reunions. El rei va dir: Dono la benvinguda als representants de la nació aquí reunits. Em declaro el primer amic del meu poble. Estic convençut que tots cooperarem pel bé de l'estat que tinc la glòria de comandar pel dret diví. Jacques Necker va plantejar la necessitat de més diners en forma d'impostos per salvar l'estat de la fallida econòmica. Els estats, per la seva banda, com a representants del poble, podien, quan eren convocats, presentar queixes i mesures perquè el rei les considerés. El nostre protagonista va participar en els Estats Generals. Era un dels representants del tercer estat. Una de les primeres demandes que aquest grup va presentar va ser la proporcionalitat. No pot ser, com hem dit abans, que el 90% de la població només comptés amb un terç de tota l'assemblea. Així, tota proposta que pogués ser presentada podria tenir el veto del 10% de la població, la noblesa i el clergat, passant pel sobre del 90% que era el tercer estat. El rei s'hi va negar i va suspendre les reunions. Els representants del tercer estat, davant la impossibilitat de reunir-se, varen anar a una espècie de frontó de l'època. Allà varen desallotjar els que hi jugaven i es va improvisar una reunió on es va acordar que el tercer estat ens constituïa en comissió permanent que s'anomenaria Assemblea Nacional, fins que no fos promulgada a França una Constitució i la monarquia absoluta esdevingués parlamentària. El rei, enterat de les activitats i de les intencions del tercer estat, va convocar a tots els Estats Generals i els va dir: Jo declaro nul, il·legal i inconstitucional les decisions de la pretesa Assemblea Nacional que s'ha reunit malgrat les meves ordres de suspendre les deliberacions. Jo sóc l'únic garant del bé per al meu poble. Us ordeno que us disperseu i que reprengueu demà al matí les deliberacions separadament, enquadrats en els tres estats als quals pertanyeu. Dit això, va marxar. La noblesa i el clergat, tot proferint crits de «Vive le roi!», varen obeir i varen desallotjar la sala. No obstant, el tercer estat va quedar-se immòbil. Poc després, un servidor del rei va aparèixer a conminar-los a marxar i a complir la voluntat reial. El marquès de Mirabeau va aixecar-se i va pronunciar el següent: Allez dire à ceux qui vous envoient que nous sommes ici par la volonté du peuple et nous n'en sortirons que par la force des baïonnettes. Paral·lelament, els aldarulls a París varen augmentar. El rei va ordenar a la guàrdia que marxés vers la capital i reprimís qualsevol tipus d'insurrecció. Els desordres varen augmentar i el 12 de juliol el poble va perdre la Bastilla, que era com una espècie de presó arsenal militar, clavant el cap del governador, marquès de Lannoy, en una pica i mostrant-lo a la multitud. El rei va ser obligat a acceptar un règim de monarquia parlamentària,
Ens trobem al 1789. Aquesta situació va durar fins al 20 de juny de 1791, en què el rei amb la seva família va intentar escapar-se vers la frontera, però abans d'arribar va ser detingut i obligat a tornar a París. Poc després va ser tancat a la presó i la monarquia va ser abolida, naixent la Primera República. El 21 de gener de 1793 el rei va ser decapitat i el 16 d'octubre del mateix any la seva dona Maria Antonieta. Les monarquies de tota Europa varen declarar la guerra a França. La jove república va constituir un govern de concentració, conegut com a Comité du Salut Public, a la que varen destacar Robespierre i Saint-Just. Ens trobem en ple període del terror. Molts països estan en guerra contra França. Cal defensar-se, cal armes i municions, cal fabricar-ne, i el material per crear-les va escàs. El nostre protagonista, juntament amb els altres membres del Comitè de Salut Public, varen pensar: la monarquia està abolida, la religió també, i tenim la antiga basílica de Saint-Denis, avui denominada Franciat, plena fins a vessar de cossos de rei amb taüts de plom, amb el plom amb què es podrien fabricar bales de canó. L'1 d'agost de 1793, amb la firma del nostre home, es va signar un decret en el que es deia que les tombes i els mausoleus dels antics reis enterrats a Franciat, o sigui, a l'antiga basílica de Saint-Denis, i en qualsevol racó de França, serien destruïts a partir del 10 d'agost de 1793. Es varen començar, entre cometes, els treballs, fins i tot abans del dia que deia el decret. Entre el 6 i el 8 d'agost es varen començar per la branca dels reis i personalitats, diguem que, més antics. El mariscal Turenne, mort per una bala de canó el 1675 a la batalla de Salzbach, va ser el primer en tornar a veure la llum. Sota la vigilància del marmolista François-Joseph Chélier, de comissaris de la Convenció i de delegats de la Comissió de Belles Arts, els obrers varen començar a atacar el taüt d'Enric IV, mort assassinat el 1610. Es trobava en un relatiu bon estat de conservació. El cos del rei va estar exposat uns quants dies. Un dels obrers li va donar una bufetada al cadàver. Aquest va caure a terra, però no es va trencar ni es va fer malbé. D'aquest cadàver se li van dentallar els pèls de la barba, que se'ls va quedar un soldat com a amulet contra les bales enemigues. Altres monarques, trets tots de les seves tombes, varen ser Felip III de França, Isabel d'Aragó, Lluís IV, en estats diversos de conservació. A partir de llavors, les exhumacions varen parar-se degut a les dificultats i també degut als curiosos que no podien resistir al morbo de veure l'espectacle. El 12 d'octubre varen tornar els, diguem-ne, treballs. A partir d'aquí, la feina va ser més metòdica, amb més mitjans. Aquell dia va obrir-se el cadàver d'Henric de la Tour d'Auvergne-Bouillon, mort el 1675. El cadàver va ser exposat i un dels guàrdies va arrencar-li unes dents que posteriorment va vendre. Altres reis varen ser desenterrats en desigual estat de conservació. Varen apropiar-se dels sarcòfags de plom i varen ser els cossos, com els demés, dipositats en una fossa comú, així, tots juntets. El dia 14 d'octubre va arribar la part més esperada per tots els revolucionaris: obrir el sepulcre dels reis més recents. Lluís XIII va ser trobat en un estat pèssim, només essent reconeixible pel seu bigoti negre. Va ser enterrat bocaterrosa amb calç viva per accelerar la seva destrucció. Lluís XIV va ser trobat en un bon estat, només que s'havia tornat de color negre. Va ser, com els demés, enterrat en calç viva. Maria de Medici va ser insultada pels obrers que l'acusaven de l'assassinat d'Enric IV. Varen arrencar-li els cabells. Lluís XV estava en un estat deplorable, en molt mal estat. A més, feia una pudor increïble, essent necessari cremar pólvora per compensar la mala olor, que va fer agafar febre a diversos obrers. Un dels que es va beneficiar més d'aquestes profanacions va ser el pintor Martin Droring, que per les seves pintures acostumava a utilitzar un color anomenat marró mòmia. Aquest pigment, de color castany fosc, era especialment apreciat per reproduir finalment el color de la carn. El problema era que per aconseguir-lo es necessitava material orgànic. El cor dels reis va ser una font d'aquest color. Un dels quadres que va pintar el pintor amb el cor de Lluís XIV va ser l'anomenat Interior d'una cuina. Aquest quadre, pintat el 1815, es pot observar avui al Museu del Louvre, de París. El nostre protagonista, que com hem dit abans formava part del Comitè de Salut Public, era bastant proper a Robespierre. No obstant, quan les coses van posar lletges, va oblidar que li havia donat suport i es va fer una mica el boig. No va seguir lluitinat per les noves autoritats com Robespierre i Saint-Just, però va ser desterrat a Poitou, el 1795. Un cop Napoleó va accedir al poder, va ser rehabilitat fent diverses missions diplomàtiques.
A la caiguda de Napoleó, Lluís XVIII va desterrar-lo a Brussel·les, no podent tornar a França fins al 1830, que va tornar a ser rehabilitat pel rei Lluís Felip d'Orléans. A partir de llavors, va dedicar-se al periodisme i va fer d'escriptor, morint el 13 de gener de 1841. I fins aquí el capítol d'avui. Vull agrair la participació del meu amic Marc, que ha posat veu a Lluís XVI. Dit això, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!